Estem anant caminant cap a Bribri perquè el taxista no vindrà a buscar-nos. I agafem el bus en teoria en 15 minuts. Estem cansades. Una mica, no, només portem 5 minuts. I no passa cap cotxe per poder fer autostop. Estem, Clara. Estem, doncs no sabria dir-te. Sí, no sé si hola. encara estem a Costa Rica. O a Panamà. Xan, xan, xan. Passant la border, que crec que deu ser per aquí. Creuen fronteres caminant. Allà deies Panamà i això d'aquí és Costa Rica. Que guai el núvol, eh? Sí. A l'esquerra tenim un llac I això estan verd. aquestes a davant. Clara! I ara a veure si hi ha bus per marxar. A veure. Hola. Estem anant cap a Boques, estem en una llanxa així molt... I què et passa a tu? Pues que jo me marejo i no sé com anirà això. O sigui que potser acabem dutxadetes. Sí. Estem molt enfonsats. Eres quan hi ha cocodrils. Segur. ¿Hay cocodrilos? Perquè si nos caemos... Ahí se los comen. Claro. Sí. Hem arribat a Boques de Toro. És molt guai. Això és el nostre hostal. Estem anant a la nostra habitació. Sílvia! Wait, let me help you. Ala, mira l'escala amb llibres. Que guai. Quin nivell. There's a covered room. Thank you. Going. Thanks, Trevor. Okay, I sleep here. Després d'una setmana sense això, poseu-vos totes. This. With mindfulness. And mirrors. Hello. A veure, hola. Oh, yeah. Oh no, it's a mojito. It's a mojito. M'has fet el cabell, eh? Sí, una mica. Very guapa. Is it good? Is it spicy? Panama. Okay, give it back. I-22, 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 I-22. This is so dramatic. Yeah. Are you driving? Fiona. Bye.
Hola, on estem anant? Pimenta. Muy chino. Te voy a preguntar. Sí, de primera.